Jo soc Fermín Martín García, soc un pacient de Covid i tinc 65 anys, dic 66, perdó. Vaig estar la primera onada de Covid i vaig sortir, gràcies a Déu, ja em veieu. Me veieu bé, suposo, doncs ja estic aquí. Soc Blanca Manuel, soc infermera d'atenció primària de Lleida i la meva relació amb el Fermí és que és un dels usuaris que venen a la consulta normalment. Amb ell tenim una relació de tu a tu, de pacient-usuari, no? Ens coneixíem d'abans i quan va vindre al centre va vindre amb una sensació d'ofec, molt fatigat, no era el Fermí que jo coneixia. La sensació que jo vaig tenir va ser d'impotència, realment era una cosa molt desconeguda i ell ho estava passant realment molt malament. Llavors vam decidir amb el company, amb el metge, enviar-lo a l'hospital. El tracte va ser molt bo en tot moment, tant en les infermeres i en l'OCAP que me van enviar cap a l'Arnau. I allí va ser el tracte, per mi va ser molt bo, la gent me va tractar estupendament bé i fins ara, vull dir, tot va bé. Després de la seva estada a l'hospital, vam seguir el contacte telefònic, vam tindre algunes trucades per preguntar-li com es trobava, si tenia febre, com era l'ofec, si realment es trobava millor, pitjor, si menjava bé, si necessitava alguna de les nostres coses i parlàvem una estona per veure com estava. Doncs mira, jo quan vaig sortir de la clínica pràcticament caminava molt poc. Jo sempre he sigut una persona molt atlètica i deportista, però vaig tindre que acomodar-me a com vaig sortir de l'hospital. Vaig sortir de l'hospital que no em podia bellugar gaire i de primer dia vaig començar al gimnàs i fins ara. Cada dia faig el meu d'això de gimnàsia, porto una alimentació bastant sana, no massa coses processades i una alimentació bastant saludable, que és el que interessa, i fer cada dia una mica de deport, i així m'he recuperat, gràcies a Déu. Com que no podíem fer el seguiment presencialment de tota la gent que estava malalta en aquell moment i que tots els centres estaven bastant tancats, el que fèiem eren moltes consultes telefòniques. Realment ens vam dividir la feina entre les persones del CAP per poder arribar a tothom, perquè penseu que teníem moltíssimes trucades cada dia. Vull dir, érem 200, 300 trucades i havíem de fer el seguiment de cada persona perquè aquestes persones no empitjoressin al seu domicili, ja que nosaltres no podíem anar. En algun moment anàvem al domicili, també. En casos molt puntuals que veiem que la persona empitjorava, ens vestíem amb els EPIs adequats i anàvem al domicili a fer la visita. Quan vaig estar aïllat a casa, vull dir, me van trucar moltes vegades a veure com me trobava, com anava tot. Tot va anar segons me van dir que aniria i, de moment, tot va anar bé. Jo penso que creem un vincle. Nosaltres a l'atenció primària l'avantatge que tenim és que coneixem molt la gent. El Fermí sap com sóc jo sé com és ell, i llavors quan hi ha un petit canvi ho sabem de seguida. Per exemple, jo veure'l d'aquella manera aquell dia realment era de dir, et sents impotent de no poder ajudar-lo més, no? Creiem que és com, no sé, jo sempre dic que formem part de la família de les persones, nosaltres, a l'atenció primària, perquè ens coneixem molt. Llavors,
ja treballem molt el que és físic, però també treballem molt el que és el tracte, no?, en la persona, el carinyo. Treballem molt, a vegades escoltem només, estem a la consulta i realment fem seguiment d'escolta, acompanyem en la seva vida, acompanyem a les persones. La relació entre infermera i pacient jo estic molt content, ha sigut totalment per mi satisfactòria, vull dir, són molt humans, vull dir, jo penso que la sanitat pública estem en un bon nivell de pacient amb professional i jo estic molt content. Jo li recomanaria sempre que han de fer cas del que en diuen els professionals. Realment tenim uns bons professionals aquí i hem de continuar amb aquesta línia. L'únic que s'ha de fer és intentar, vull dir, fer el que diuen tots els medis, que no ens hem de relacionar massa i si hem de tindre les proteccions que realment estan recomanant. Simplement aconsellaria això. Jo crec que al cap potser el moment pitjor per nosaltres va ser el juliol, l'època del juliol. Al primer torn molta gent va hospitalitzar perquè era desconegut, les PCR se feien només a l'hospital, però després, al juliol, que aquí vam tindre el segon brot, va ser quan nosaltres treballàvem 12 hores diàries gairebé, fent moltes proves, molt seguiment, residències. Des de la primària hem tingut que assumir coses que abans no fèiem, vull dir, ha canviat totalment la nostra vida, sense deixar de fer el que fèiem, que era una part important, portar el malalt crònic, que segueix estant. I realment ara tenim el malalt crònic, més el Covid, que està aquí per quedar-se de moment, i després tenim tot el que és les residències, escoles. Llavors la nostra feina l'hem tingut que adaptar a tots aquests nous canvis. Rosa Palau Quadres. A l'abril vaig tenir el Covid. Em dic Núria Fontanet i Bars i soc infermera d'aquí de la llar de Sant Josep, que ja porto 18 anys treballant aquí al centre. Em vaig ensorrar del tot, perquè tancada tant temps. El que han viscut pitjor pot I em telefonaven cada dia, 3 vegades. Fills, nets, tots, però ho vaig passar molt malament. Això que sóc activa perquè pintava sense haver-ho fet mai. L'època de la pandèmia ho vam viure aquí molt prematurament, diguem, perquè vam patir ja el primer brot a principis de mes de març i això va ser molt dur per nosaltres perquè era quan encara no hi havia els protocols establerts i en principi va haver molta gent infectada. Els primers dies van ser molt durs, ens va agafar com a tothom, ens va agafar tot de començament que no sabíem ni per on tirar ni què fer. Els nostres residents, nosaltres mai diem pacients perquè són residents i són com a familiars nostres, que és molt diferent a quan tu estàs treballant en un centre d'atenció primària o en un hospital on la gent són pacients. Aquí no, aquí són els nostres avis i d'això psicològic que això ens va afectar a tots va ser molt dur perquè veiem que els avis s'anaven infectant, estaven patint la malaltia, estaven sense estar acompanyats amb els seus familiars, que aquest centre era un centre molt obert on sempre tots els familiars venien cada dia i estaven amb el seu familiar i el fet del confinament vam tindre que tallar les visites i amb tots els que se'ns van infectar al començament, que els pobres estaven sense el recolzament de la família. Llavors vam tindre que nosaltres suplir aquest d'això. Hi havia una cuidadora que de la manera que estava, ella vestida tal com havia d'anar, perquè hi havien d'anar,
Doncs m'estimava, que jo li deia, no em pots estimar, doncs ella m'estimava i m'abraçava. I això em satisfeia. I els altres també, les infermeres, tots, la Maite, tots, la directora, tots. Jo feia el que podia, si em deixaven sortir alguna vegada, feia el que podia perquè soc activa i m'agrada la música, m'agrada tot això. Però bueno, vaig passar com vaig poder. Jo me'n recordo que al començament tots els infermers, quan arribàvem a l'infermeria, dèiem, ostres, aquesta gent que la majoria han viscut una guerra civil, que ho han viscut tot i que ara el que els hi queda és morir-se i no poder estar acompanyats de la seva família. Llavors això a nosaltres ens afectava molt i intentàvem suplir en tot el que podíem aquesta tasca, tots els professionals i llavors, clar, com que els teníem confinats a les habitacions, havíem d'entrar amb totes les EPIs, el que expliquen que no podíem tindre el contacte físic, que això a nivell d'infermeria ja dic que com que són els nostres residents, no són els nostres pacients, hi ha molt contacte físic al centre amb els avis. Llavors això ens va costar moltíssim, però clar, era jugar-nos la salut dels avis, vull dir que la nostra protecció, però sobretot la protecció d'ells. Llavors, clar, això ho vam adaptar molt bé, però s'intentava entrar a les habitacions cada mitja hora, cada hora, estàvem atenent a tots els residents, però, clar, ells no ens coneixien, i llavors, clar, tu havies de fer un esforç perquè ells sapiguessin que eres la Núria, que eres el David, que eres la infermera de la tarda, que eres l'auxiliar, vull dir, tots els professionals que ells estan habituats a tenir contacte, saber que encara que anéssim tots disfressats, érem nosaltres. I això els hi costava una mica però tot així ho vam anar passant i vam anar fent aquesta primera onada. Ui, i tant. I en vídeos i de tota manera, perquè de tota manera em telefonaven les filles, els gendres, els nets, tots. Fins la d'Austràlia em telefonava, i els de França, tots. I vídeos de tots. Encara em porten cada dia, molts dies, per veure els nets i els bisnets. Jo disfruto, perquè en tinc 4 i un pel camí. Austràlia, i 2 filles, i els gendres, que n'estic contentíssima de tots, molt. Com a infermera, jo penso que el més dur és després l'impacte psicològic que això et crea. Vull dir, nosaltres vam estar acompanyades a finals de març amb un psicòleg que ens va venir de voluntari. Després vam fer unes sessions amb ell i a mi el que em va impactar més és que ens va dir que després de totes les sessions que havíem fet i dels treballs que ens havia fet fer ell, que ell el que podia dir és que tot el personal del centre havien passat un trauma i que aquest trauma ens costaria molt de superar-lo. Llavors, això, suposo que és el dia a dia el que et fa tirar endavant, però no deixa de ser una cosa que tu has de treballar fora de la feina. Si no ho treballes fora de la feina i tens un recolzament psicològic i que te puguis superar tu, és impossible que puguis ajudar a la gent que has de cuidar, perquè nosaltres estem per això, per cuidar en totes les necessitats bàsiques que tingui l'avi, en totes. I això potser és el que més, com a persona, com a infermera, el que més m'ha costat. No puc pensar el que van fer aquesta gent, no puc pensar. Pensin que ells eren la gent que teníem coneixement. Veus l'un cap aquí, l'altre cap allà. Portar mobles de baix cap dalt, de dalt cap baix. Gent que havien de portar d'aquí dalt, de dalt baix. Cap aquí, cap allà, la directora. Elles corrent després. Allí hi havia horrorós, una cosa que semblava que no ho sé, perquè no es pot explicar el que va arribar a passar. No vulgui pensar
Mira que una amiga meva ha de pensar que d'aquell fet va mig locar, ja ho saps. Ara sort dels medicaments i el cuidado de les infermeres, la Maite, el metge, de tots, s'ha posat bastant bé la Maria. S'ha posat bastant bé, però va quedar com a tocada. Tu el que has de fer és la teva tasca d'infermera, és el suplir totes les necessitats i totes les coses que tenen la gent que tens al teu voltant, no? Els avis en concret, i després això una mica, encarar una mica també amb el que tens a casa, que aquesta pandèmia ens ha canviat a tothom per complet. És un abans, jo penso, i un després. Me llamo Pilar Campo Ramiro, tengo 92 otoños o inviernos y llegué al Santa María porque me ahogaba en casa. Llevaba ya una temporada que estaba muy mal, me cansaba mucho y un día me ahogaba y me llevaron a urgències. Soc Miquel Àngel Calderó, soc infermer a la unitat 2B, a Medicina Interna, a l'Hospital Santa Maria de Lleida. Vaig tindre el plaer d'atendre Pilar Campo com a pacient ingressada, que ens va ingressar una nit a les 2 de la matinada a l'Hospital Santa Maria, derivada d'urgències del Servei d'Urgències de l'Arnau de Vilanova. Cuando llegué al Santa María y vi la habitación, me creí que iba a un hotel de primera. Y ya está. Y allí pasé una semana bien, porque he estado muy contenta y muy agradecida y muy atendida, bien. Això ens ha canviat moltíssim la manera en la que històricament prestàvem les nostres cures i les nostres atencions a la gent ingressada. Òbviament hem tingut que redissenyar els circuits, protocols, maneres de treballar per dedicar-ho i per atendre-ho al 100% a aquesta patologia. Hem procurat, i l'exemple de Pilar és un exemple viu i real de com hem procurat sempre que la persona sigui el centre a qui dediquem les nostres cures, i dintre del context tècnic que fa que haguem de mantenir un distanciament, una protecció que dificulta moltíssim el contacte humà i el caliu, que aquest es vegi el mínim perjudicat i que la persona, sabent que ha d'estar sola, ingressada, que té moltes restriccions d'accés dels seus familiars perquè la puguin vindre a veure, doncs que no se senti sola, que se senti acompanyada, que puguem prestar els nostres serveis, les nostres cures sanitàries al més alt nivell i que aquest tracte humà que prestem les infermeres es vegi el més mínim afectat possible i que la persona se senti no com a casa, però sí en un context hospitalari on se li preste atenció per la seva patologia. Los nombres, como todos van de astronautas, pues no los conozco, pero todos majos, en plan chiste, en plan bailoteo, porque yo también antes de ir a bater hacía 4 bailes para la otra enferma, que nos hicimos muy amigas. Bien, me lo he pasado bien. O sea que en lugar de pasar una tormenta, me lo he pasado bien. Porque tengo un carácter, pues no notaba la distancia, porque yo tampoco necesito que me abracen, necesito que me hablen. Y han sido muy majos, yo también he sido muy maja con ellos porque les he contado batallitas. Al médico de guardia venía y también le contaba batallitas porque tengo muchas batallitas de mi vida. Y a lo mejor algunas veces no entraban porque no les soltaba ese rollo. Es que me ha hecho ver los rayos X, ir por la calle, ir por los caminos aquellos, por los pasillos, me ha parecido, mis tiempos era todo muy distinto, todo. El trato familiar es igual, pero claro, la manera de ponerte una inyección, la manera no me sale la palabra,
ha cambiado muchísimo, porque nosotras en aquellos tiempos era una enfermería más burda. Empezábamos, empezaba la seguridad social. ¿Sabes cómo aprendían a pinchar las enfermeras antes? Hoy no sé si lo diga. Con una naranja. Me la callo. Con una naranja. Bueno, els moments de pandèmia més durs, cada onada ha tingut les seves característiques. La primera de totes, el que més vam trobar en falta és el tema de l'equipament de protecció individual, això ja és conegut, i això creava moltíssima angoixa al professional, a les infermeres. Les infermeres van viure la primera onada amb molta angoixa pel tema de la protecció i la por a contagiar-se. Això sí que és veritat i cal dir que s'ha revertit i que a dia d'avui, actualment, les infermeres disposen de moltíssim més material de protecció que no van tindre en la primera onada i ens hem anat adaptant amb la incorporació de noves tecnologies on, per exemple, amb el tema de les restriccions que tenim amb les visites familiars, que les persones ingressades puguin fer videotrucades amb dispositius tecnològics. Hem incorporat tecnologia per intentar, tornem al mateix, no perdre la humanització en les cures i que les persones ingressades intentar transmetre que la crueltat de la malaltia els afecti el mínim possible. De la experiencia, pues que estaba sola, que no sabía el día de mañana lo que pasaría, que no sabía si me empeoraría, muchas cosas, la soledad de la familia, sí, però bien. Hem tingut uns quants de pitjors dies, no n'hi ha un, n'hi ha hagut uns quants, i els quants és quan hem de despedir a gent amb qui la malaltia no ha acabat bé, i com a professionals despedir, dintre de les cures infermeres, les cures infermeres no acaben quan un pacient malauradament ens deixa o mor, sinó que les cures infermeres van més enllà. Tenim un procés d'atenció de la família que no podem prestar, la família no hi és present, i el tema com professionalment vivim l'acomiadament d'aquell pacient, a mi m'ha traumatitzat. Vull dir, han sigut cada pacient que hem tingut que posar al sac, a mi m'ha obert una petita ferida, la ferida que sempre tinc aquí, i penso que estic atenent a una persona que no s'ha pogut despedir dels seus germans, dels seus fills, i al qual jo sóc l'últim que tanco la cremallera. I això a mi, encara ara, és una cosa que, per més que estiguem entrenats professionalment en la prestació de les nostres cures, no deixem de ser persones humanes, i l'empatia amb la que despedim les persones d'aquesta vida és quelcom que encara ara a mi no diré pas que m'afecti. Si eres muy humano, pues ya sabes lo que tienes que hacer con el otro, ¿no? Lo que quieres que te hagan a ti, tienes que hacer con el otro, ¿no? Eso es ser humano, ni más ni menos. Jo soc la Míriam, ella és la Martina, tinc 31 anys, les dues som de Corbins, i al ser de Corbins ens tocava la nostra llevadora al cap de Torrefarrera o al cap d'Alpicat, anàvem canviant. Jo em dic Gemma i soc llevadora. En el moment del principi de la pandèmia vaig estar al cap d'Alpicat i al de Torrefarrera i ho combinava juntament amb guàrdies a sala de parts de l'Arnau. I durant la pandèmia vaig estar embarassada, em vaig quedar embarassada a finals de desembre i al març, en ple confinament, ja va ser que vaig començar el segon trimestre d'embaràs. Durant el primer trimestre molt bé, totes les visites normals, anàvem al CAP, ens veiem amb la Gemma ja em va programar totes les visites que em tocaven aquell trimestre, vaig anar a l'hospital, tot normal. Però el segon trimestre ja va canviar la cosa perquè ens va agafar la pandèmia.
teníem totes les visites programades i de sobte comences a rebre missatges de que se te cancel·len totes les visites per culpa de la pandèmia perquè no podíem sortir. Però bueno, dintre de la situació tan estranya que han viscut, han pogut sortir bastant bé, han fet totes les proves que queien. Al principi t'assustaves una mica perquè pensaves, ostres, estic embarassada i realment no sé ben bé com va això de l'embaràs, no tinc aquest suport que potser en una situació normal podria tenir, però al final tot va sortir bé, el suport telefònic també ha ajudat bastant, sí que no és el mateix que presencial, però hem tingut aquesta ajuda que no ens podem queixar dintre d'aquesta situació tan estranya. Jo la Míriam la vaig conèixer al Camp d'Alpicat. Sí que la primera visita d'embaràs que vam fer era prèviament a la pandèmia, però sí que la segona o la tercera visita d'embaràs ja va ser quan va començar tot el confinament, al març, que va venir tot el Covid. I clar, jo al moment vaig rebre moltes trucades de dones de dir ara què passa, ara seguirem fent les visites, les ecografies. Realment totes les dones tenien molts dubtes, moltes preocupacions, moltes pors, que com a figura de la llevadora havíem d'intentar transmetre tranquil·litat i sobretot resoldre tots els dubtes que poguéssim i més. Jo durant l'embaràs i després de l'embaràs, l'atenció que he tingut, la veritat que no ens podem queixar dintre ja et dic, d'aquesta situació tan estranya que han viscut. L'únic que sí que potser hem trobat una mica en faltar, sobretot la meva parella més que jo, que és el nostre primer embaràs. Els dos ho volíem viure de primera mà, no? I l'únic que ens ha costat una mica, per exemple, a l'Arnau, sobretot, les visites, les ecos, que és quan amb ella la veiem, hi havia d'entrar jo sola. Ell no podia entrar i ell tota aquesta part se l'ha tingut que perdre. Sí que a l'inici de la pandèmia els canvis es van establir de forma molt sobtada, però sí que a poc hem anat modificant una miqueteta l'atenció. Sí que al primer moment de la pandèmia es va donar molta importància a totes les visites telemàtiques, ja sigui visites telefòniques, per e-consulta, per videotrucada, encara que també en fèiem de presencials. I arrel que han anat passant els dies, hem anat guanyant la presencialitat. És a dir, ara gairebé totes les visites, per no dir totes, les fem de forma presencial i ja des de fa uns mesos. Llavors, un dels temes que potser més ens ha costat tant a les llevadores com a les dones que ho coneixem prèviament han estat les grupals, perquè quan nosaltres fèiem abans les grupals, ja fos de preparació al part, de grups de lactància o de criança, s'establia un vincle molt fort, tant de la llevadora amb la dona o amb les dones, com entre elles, és a dir, s'establien vincles fins i tot d'amistat. Llavors, clar, arrel de la pandèmia, la majoria de CAPs tenen unes sales petites i, clar, el fet de que hi hagi 10-15 dones fent les classes suposa un risc que no és necessari córrer. Actualment, totes les grupals les fem online. Quan vaig tindre la nena, a l'estar embarassada, al 7è mes o així, em van diagnosticar la diabetes gestacional. I al tindre la diabetes ens vam tindre que quedar un dia més a l'hospital. Per això jo vaig estar 3 dies ingressada després de tindre la nena. La nena va néixer el dimarts per la nit i vam sortir de l'hospital un divendres. També un altre programa que s'ha instaurat arrel de la pandèmia ha estat, d'això des de l'Hospital Arnau de Vilanova, ha estat el programa d'altes precoces. És a dir, totes les dones que tenen un part vaginal normal, sense altres factors de risc associats, i sempre i quan la mare i el nadó es trobin bé, poden anar a casa a les 24 hores del part. Llavors, això el que fa és disminuir el risc, o sigui, disminuir el temps d'hospitalització i, per tant, el risc d'infecció. Llavors, als nadons se'ls fa la prova del taló a les 48 hores de vida. És un screening, és una prova que se fa a tots els nadons per detectar metabolopaties congènites. Llavors, quan a una dona se li dona l'alta precoç, és la llevadora d'atenció primària la que contacta amb la senyora
per fer-li la prova al nadó, ja sigui al domicili de la família o venint al centre d'atenció primària. Després de tindre la nena, a la setmana després vam anar a veure la Gemma. I bé, va fer la visita a la nena, em va fer la visita a mi, i llavors, durant aquests 15 dies o així sí que vam estar més en contacte telefònic, al CAP només hi vam anar una vegada o dues a veure'ns. S'ha pogut suplir el que és potser el contacte així més estret, a part de les visites presencials que també ja us hem dit que durant l'embaràs seguíem fent, és sobretot l'atenció telemàtica, és a dir, l'atenció telemàtica ha cobrat una importància brutal durant tota aquesta pandèmia, ja que constantment, és a dir, potser una vegada a la setmana estem en contacte telefònic amb la senyora de com et trobes, el bebè es mou, tens contraccions, tens algun dubte, tens alguna por, vols que parlem de qualsevol cosa. I llavors això les dones realment ho agraïen moltíssim, aquesta atenció, encara que no fos a 1 metre de distància, però també se sentien molt recolzades pel que fa a aquesta atenció. Hi va haver una vegada que hi vaig anar sola a l'Arnau a fer una visita que tocava la setmana abans de tindre-la amb ella, i just aquell dia me van trobar l'atenció alta, i llavors me van dir t'has de quedar, que te fiquem a monitors, i just al pujar dalt, aquell dia casualment hi havia la Gemma que treballava aquell dia a l'Arnau, i veure-la va ser com, almenys algú que conec, algú familiar, i quan me va veure jo crec que ja m'ho vas veure la cara també. Dic, Míriam, què fas aquí? Dic, hosti, Gemma, que bé que estàs aquí. I no res, però va ser l'atenció alta, me la van tornar a prendre i ja està, cap a casa. Però aquell dia sí que vaig sentir una sensació com no d'abandonament tal qual la paraula, però sí de dir, ostres, que m'estic veient aquí sola, si passa alguna cosa, la nena o el que sigui, estic aquí sola. I veure-la amb ella, la veritat que va ser bastant recolzant, de dir, almenys tinc amb algú en qui me puc dirigir, que amb algú de confiança. Ha estat un moment complicat per a tots, tant per les dones com per a nosaltres, però sí que les llevadores hem estat al costat de les dones, ja us dic, tant sigui de forma telemàtica com presencial, donant-los suport i garantint una mica la qualitat assistencial.